de P3. Som la classe de tercera i avui us farem el monstre de colors. Aquest és el monstre de colors. Avui s'ha llevat estreny-confós i atabalat. Ben mirat, no sap què li passa. Ja t'has tornat embolica? No n'aprendràs mai. T'has fet un garbuix d'emocions i totes barrejades no funcionen bé. Hauries de separar-les i endreçar-les cadascuna dins d'un pot. Si vols, t'ajudo a posar-hi ordres. L'alegria és contagiosa. Brillar com el sol. Fa pampallugues com les estrelles. Quan estàs alegre, rius, saltes, balles i jugues I vols compartir l'alegria amb els altres. La tristesa sempre fa que trobis a faltar alguna cosa. És suau com el mar. Dolça com els dies de pluja. Quan estàs trist, t'arrauleixes. Vols estar sol. I no tens ganes de fer res. La ràbia és roent i ferotge com el foc. Que cremes fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadat sents que s'ha comès una injustícia. I vols descarregar la ràbia en algú altre. La por és covarda. S'amaga el fut com un lladre en la foscor. Quan tens por, et tornes petit i poca cosa. I creus que no podràs fer el que se't demana. La calma és tranquil·la com els arbres, lleugera com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires a poc i profundament. Et sents en pau. Aquestes són les teves emocions. Cadascuna té un color diferent. Veus que bé? Ja són